A veure, el dret a decidir, el primer que cal dir és que no existeix enlloc, o almenys no existia fins que el propi Tribunal Constitucional espanyol va reconèixer en una sentència del 2014 que dins dels procediments constitucionals, això vol dir dins de la reforma constitucional espanyola, de la Constitució espanyola pel procediment agreujat, hi havia la possibilitat d'encabir el dret a decidir. Però vaja, fins a aquest moment el dret a decidir era un concepte jurídic inexistent en el dret comparat, perquè bàsicament el que hi ha en el dret comparat és o bé dret a l'autodeterminació, en les condicions previstes d'acord amb el dret internacional públic i les diverses resolucions de l'Assemblea de les Nacions Unides, o bé el principi democràtic, l'exercici del principi democràtic, que és el que es desprèn de diversos processos, com per exemple el procés que va tenir lloc al Quebec i el referèndum sobre la hipotètica secessió del Quebec, que de fet en puritat era sobre la proposta de partenariat amb el Canadà, o de processos més recents, com és el cas de Montenegro o de Kosovo en l'àmbit de l'antiga Iugoslàvia. Per tant, no és que sigui un exercici d'un dret específic col·lectiu, sinó que és la pròpia manifestació del principi democràtic adaptada a la decisió de constituir una comunitat política sobirana de bell antuvi. I en conseqüència, en qualsevol cas, ara, pel que fa al procés català, ja es troba desbordat, perquè el dret a decidir s'interpretava com la possibilitat d'organitzar una consulta, un referèndum sobre el gest constitucional del Principat de Catalunya, però ja s'ha vist que això era inviable en el marc constitucional espanyol i en qualsevol cas anul·lada la possibilitat del referèndum, el proper gest ja ha de plantejar si vol tenir alguna perspectiva de legitimitat internacional des del punt de vista del dret internacional. S'ha de plantejar com un procés electoral, per tant, exercici del principi democràtic, en el qual els partits polítics es plantegin clarament per la secessió, es presentin clarament amb la secessió al programa. Un punt essencial que jo no veig que totes les forces sobiranistes estiguin en condicions d'acceptar, i de fet ja hem vist que algunes de les forces que sí que acceptaven l'anomenat dret a decidir, que bàsicament era el procés de participació en relació a la independència, doncs no consideren pertinent presentar-se a unes eleccions amb la independència del programa. Per tant, en conclusió, diria que el dret de decidir mai no ha estat una noció clara i, en qualsevol cas, en la conjuntura actual catalana és inservible.